Catalans i catalanes, sí que tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Avui m'acompanyeu a comprar, us ensenyaré què és el que compro estant en menys de 6 setmanes de debutar i competir en culturisme natural. Principalment distribueixo la ruta de comprar menjar per 3 parades, el supermercat principal, la fruiteria i un altre supermercat que és on compro la carn, així que anem per feina. Comencem per la part de llegums, dies de descans, com és el dia d'avui, agafem llenties. El dinar del dia de descans acostumen a ser llenties, 300 grams, de fet avui és dia de descans, així que em va genial gravar el vídeo avui. Anem a seguir amb els ous, que no faltin, sempre mirant també que no hi hagi cap trencat. Bueno, aquest paquet se'ns complica, però sempre que pugueu hem de revisar que estiguin tots els ous en bon estat, cap trencat i res. Aigua, que en aquest cas jo agafo aquests paquets d'ampolles de 2 litres. Amb cuidado. I principalment agafo aquests paquets ja que estic bevent 4 litres d'aigua al dia i com que són ampolles de 2 litres, sé que me n'he de beure 2 cada dia. Si hi haguessin garrafes de 4 litres, doncs m'aniria de conya, però com que no n'hi ha, així m'ho mesuro. D'aquí agafem un parell de paquets de xocolata 85%. Un parell de paquets també de coquetes d'arròs. Cafè, que ara hem començat amb el cafè, em sap greu, però jo soc del cafè soluble. No m'apassiona el cafè, no li trobo ni bon gust ni mal gust, llavors vaig a lo bàsic, sé que el cafè soluble és fàcil de preparar i tingui el gust que tingui, mira, és el més fàcil. Mentre faci la seva funció, cereals, agafem una caixa de cornflakes i aquí només ens queda ja la fruita, que normalment agafo nabius i si no hi ha nabius agafo aquest paquet de gerds, nabius i una mica de fruita vermella. Agafarem 3. I aquí ben amagats tenim l'última parada en aquest supermercat, que és el formatge fresc batut. N'haurem d'agafar uns quants. Així quedaria el carro d'aquest supermercat. Mentida, no s'acaba aquí. També agafem aquestes patates que venen en pot, tenen només 10 grams d'hidrats de carboni per cada 100 grams i estan de conya. Aquí també agafaria fruits secs i civada, però encara en tinc bastant a casa, així que no en compraré. Ara anem a passar per caixa i cap a la següent parada. Doncs sembla que he triat el dia ideal per gravar aquest vídeo, ja que passo per la fruiteria, que algun cop ha sortit ja en un altre vídeo, on compro les patates, una bossa de 3 quilos per poc més d'1,5 € i que el carbassó també el tenen a 99 cèntims al quilo perquè estigui tancada. No sé si és que avui tanca o és que ha tancat completament, però està tancada. Llavors mirarem ara a l'altre supermercat que ens queda anar, que és on compro el pollastre, si tenen patates i carbassó bé de preu o si trobem alguna altra fruiteria, però m'ha trencat el vídeo. Aquí no ens compliquem, pit de pollastre. Agafem un parell i som-hi. Hola. Aquí hem trobat el carbassó, que està una miqueta més car, però les patates sí. Així que amb això ja ho tindríem. Doncs ja per casa de nou, al final
hem salvat lo de la fruiteria i està just al costat de casa aquesta, o sigui que millor encara. El carbassó potser és el que no m'ha agradat més, ja que estava més car, que estava bastant més tou, però les patates les hem pogut salvar. Que parlant de patates, quedeu-vos amb l'alternativa de pot que us he ensenyat en conserves, ja que et pot treure d'una bona en més d'una ocasió. A més, porten menys carbohidrats que les de normal i si estàs en una etapa de definició, de veritat que van molt bé. El total de la compra és aquest. Ja segons el criteri de cadascú, doncs, si és molt, si és poc. Tampoc dir que és una compra setmanal, ja que hi ha productes que potser em duren 2 setmanes, un mes, altres que em duren 3 dies. Per exemple, el paquet d'aigua, que són 6 ampolles i en bec 2 al dia, aquell paquet em dura 3 dies, llavors he de tornar un altre cop, però per exemple el paquet de cereals jo crec que perfectament em pot durar tot el mes. I el paquet de patates, si fa o no fa, 2 o 3 setmanes perfectament. Ara mateix estem menjant molt poc, així que algun benefici ha de tenir. També, deixant de banda els aliments propis del supermercat, en el meu cas també té un paper fonamental la suplementació. On de suplementació, doncs, ja faig la compra online. Recordeu, si busqueu la millor proteïna, la teniu a Quota Vita i per la resta de suplementació esportiva teniu la web de Prozis amb 2 enllaços a la descripció que ho teniu amb descompte i principalment també ho trec tot d'allà. Proteïna, creatina, crema d'arròs, magnesi, vitamina D3, omega-3, suplementació que prenc ara quan faig el cardio en dejú és cafeïna, sinefrina, capsaicina i extracte de te verd. I també ara pel tema de l'estrès hem començat amb la suplementació d'ashwagandha i lavanda. I clar, tot això, depenent quin supermercat, algun producte d'aquests sí que es pot trobar, però la majoria, doncs, mira, ho trec per internet d'aquestes marques online. Així que poca cosa més, vídeo curtet, espero que entretingut. Ja heu vist el que compro al supermercat i la ruta que faig, que també em va bé, perquè així, doncs mira, són passes que sumo. Ara mateix, els dies d'entrenament, faig 16.000 passes, que se'm fa relativament fàcil, però els dies de descans, com avui, faig 20.000. Llavors, més que millor, ara mateix és la 1 del migdia i porto 12.000, així que encara em queda un bon passeig. Recordeu donar m'agrada, comentar, subscriure si no esteu i activar la campaneta per estar alerta dels propers vídeos, que cada cop queda menys, cada cop estem més a prop de la competició i el contingut per YouTube està més viu que mai, així que ens veiem a la propera.